Bona tarda. Seguim a la setmana del Vi Català Televisió. A la secció El Vi Català és rock and roll. Una secció on unim el vi amb altres disciplines culturals. I sempre insisteixo en allò d'altres perquè el vi també és cultura. A més, avui tenim doble sessió. Ara estaré una estoneta amb vosaltres i després a les 7:30 hi tornarem. Ara començarem maridant vi amb sèries de televisió i després farem cinema. I per fer aquest maridatge tan xulo tenim un convidat d'honor, un convidat superespecial. Li dono la benvinguda i comencem amb el joc. Hola, bona tarda. Bona tarda, Toni García Ramon. Com esteu? Molt bé, i tu? Benvingut. Et presento a tothom, que així ja tothom et contextualitza. Molt bé, vinga, va. Antoni és periodista especialitzat en sèries de televisió i cinematografia. Ha estat més de 20 anys entrevistant a actors i actrius de Hollywood i, a més, anant a festivals de cinema de tot el món. A més, ha escrit el llibre Mata tus ídolos, on fa aquest recull d'anècdotes inverosímils, sorprenents, amb aquestes entrevistes que ha fet a personatges del món de Hollywood. I a mi, aprofitant que avui el tenim aquí i abans de començar a fer el maridatge amb les sèries de televisió i vins i estils de vins, m'agradaria que ens expliquessis alguna anècdota d'aquestes, i així trenquem una mica el gel i ens riem una estona. Però tens alguna al cap o vols que triï jo? Tria. Et deixo a tu que ens sorprenguis. Molt bé, nosaltres ja estem a casa. M'has agafat amb pilotes, com l'estiu. Bueno, jo et veig vestit, eh? Sí, no, que estem a la tarda i hi ha nens mirant-nos. Figuradament. A veure, hi ha unes quantes al llibre. Suposo que la més cridanera és quan vaig entrevistar Harrison Ford. Jo normalment entrevisto els actors o actrius i tal, com a mínim en els últims temps, amb una app al telèfon, no? I quan acabo l'entrevista m'envio l'àudio a mi mateix, al mail, i així evito perdre la gravadora, que m'ha passat 1000 vegades si et fiques en un lío important. Llavors vaig entrevistar el Harrison Ford i quan va acabar l'entrevista, és un tio que l'he entrevistat diverses vegades, però sempre havia sigut una mica antipàtic. És un senyor que no li agrada que li parlin de Han Solo, d'Indiana Jones, i fa com ràbia, no? Ja, els mites. Tio, com et fa fer ràbia aquest... Ja, el que t'ha donat més èxit a la vida, saps? Sí, no, el que t'ha donat de menjar, perquè, tu, bueno, no sé, Llavors, quan va acabar l'entrevista, el tio li havia portat una edició de Soñan los androides con ovejas eléctricas, que és el llibre en el que es basa Blade Runner, una de les pel·lis també més famoses, que també li fa ràbia parlar del Blade Runner, li fa ràbia tot. I res, me'l va signar perquè jo normalment no demano signatures, però em feia gràcia perquè vés a saber quan el tornaré a veure i com que a més té l'obsessió de pilotar els seus propis avions, un dia s'estrellarà i s'haurà acabat Harrison Ford. I així tinc la signatura i sempre l'ho passar a Wallapop i demanar 10 euros. La qüestió és que quan va acabar l'entrevista em va signar el llibre i després jo vaig començar a buscar la marxant, no? I vaig dir, hòstia, vaig començar a guardar les coses i no trobava el telèfon. Vaig dir, hòstia, on està el telèfon? I vaig arribar a la terrible conclusió que el tio aquest m'havia robat el mòbil. No vaig pensar que se l'havien portat per error o que, jo què sé, no. Vaig pensar que me l'havia robat, que m'havia robat a mi. Qui mal pensa, eh? Que Indiana Jones m'havia robat el mòbil. I vaig sortir al passadís d'un hotel, era l'Hotel Villamagna de Madrid, i hi havia la seva representant, estava al costat, vaig anar cap allà i li vaig dir amb aquestes paraules: el Harrison m'ha robat el mòbil! És veritat que jo en aquell moment no estava molt bé al cap perquè havia perdut el mòbil, el meu mòbil era important. I la tia em mira com dient, hòstia, hem trobat el sonat del cupo, el tenim aquí. I em va dir, mira, digue-li tu mateix, que és una manera molt elegant de dir, a mi que em registrin, jo no vull saber res. I li vaig dir, on és? Jo ja tot decidit atacar-lo, on és? On està? I diu, està al lavabo. Llavors jo vaig anar, em vaig posar a la porta del lavabo. Hòstia, que bo. I quan va sortir li vaig dir, m'ha robat el mòbil! I el tio va acostar molt la cara a la meva i em va dir, qui collons t'has cregut que soc? I jo em vaig fer petitot. Petit. Es va treure el mòbil de la jaqueta i me'l va donar. I tothom va començar a riure i se'n va anar, no? Tothom va començar a riure, però un riure d'aquells nerviosos, perquè no saps si ho ha fet perquè és un cleptòman, perquè ha sigut per error o si m'ha volgut robar el mòbil. Llavors se'n va. I la part bona d'això és que després estic a l'AVE, tornant a Barcelona, i estic escoltant l'entrevista per transcriure-la, i resulta que el telèfon havia seguit gravant. I llavors el tinc gravat pixant.
Que bona. És un document inèdit. Suposo que algú es va donar compte de que això podia haver passat perquè el dia següent vaig rebre una carta de Sony, que era la distribuïdora de la pel·li, dient sisplau, no utilitzis aquest material. Com si aquest material el poguessis posar al Telenotícies. No, i ara passem a un document inèdit. Una pissadeta del senyor Harrison Ford. Haguessis pogut fer una cançó amb algun músic d'aquests coneguts que hi haguessin intervencions del so de la pixada de Harrison Ford. Pots fer un sample de la... Mai sé si es diu sample o sample, un sample de l'orina de Harrison Ford i fer un rap amb això. Que bona. Bueno, gràcies per compartir aquesta anècdota amb tots nosaltres. No, compreu el meu llibre, amics! Anirem tots a la llibreria, que a més, bona falta fa que també fem una mica de suport a totes les llibreries i als que escriviu llibres, oi tant que sí. Doncs els que esteu a casa, ara comencem el joc del maridatge. Farem sèries de televisió amb estils de vins. Jo us recomano que agafeu paper i llapis perquè sortiran coses molt interessants i que després a casa feu l'exercici i us poseu la vostra sèrie de televisió amb una copeta de vi català. Així que, si et sembla, et deixo que comencis amb la que prefereixis. Molt bé, jo haig de dir que he sigut pioner en barrejar vi i sèries. Vaig començar a escriure sèries fa molts anys, el 2000 o el 2001, i la bona gent d'HBO, que ara tothom els coneix, però en aquell moment encara no havien arribat a Espanya i tal, i si els volies veure doncs havies de tenir el Canal Plus i de més, sempre feien una cosa a Los Angeles, que era convidaven a crítics de televisió, entre ells jo mateix, a veure sèries, i sempre posaven un vi diferent que ells consideraven adient per veure la sèrie en qüestió. I allà vaig pensar, hòstia, això està molt bé, això que et posin, no et posin sempre el mateix vi, sinó que vagin canviant. Correcte. Així que jo els estic copiant ara mateix, espero que no hi hagi cap demanda pel copyright i que entenguin que ho estic fent amb molt bona fe. Te demanaré si poden pujar una mica el volum perquè et senti una mica més, que et sento poquet. Ara si m'ho podeu pujar una miqueta. Sí? Vale, seguim. Vols que digui hola, hola, vi, hola? Em sents ara? Sí, ara millor. Perfecte, doncs si vols comencem amb... He intentat fer una tria de sèries que una mica abarqui tots els sectors, O sigui, gent jove, gent més gran, homes, dones, persones a qui agradin les sèries policíaques, gent que no les suporti, gent que li agradin els drames, sitcoms, una mica de tot. I comencem amb una sèrie que suposo que o tothom ha vist o tothom ha sentit parlar, que és La Casa de Papel. Vinga, millor. Vale, per La Casa de Papel jo recomano un vi jove, perquè la sèrie és una sèrie amb un perfil molt jove. Que sigui atrevit, un vi sense manies, un vi negre, un vi blanc no, ha de ser un vi negre, sense cos, o sigui que sigui un vi més lleuger. I també que tingui algun twist, no sé, això ja els experts ens haurien de dir quin tipus de twist, que t'enganyi en boca després, com la mateixa sèrie, que no en saps molt bé per on et porta. Val, molt bé. Podríem agafar un vi negre fins i tot que fos de la varietat Sumoll, que és una varietat atrevida, és una varietat que sorprèn amb aquest... M'agrada. Vull dir que molt xulo, molt bé, i La Casa de Papel molt bona, molt contemporània, molt d'ara. Jo l'he vista, reconec que m'he enganxat. Bravo, bravo. Sí, després, la primera temporada t'enganxa moltíssim, i després ja sorprèn molt. Després, com tot, és el més difícil. En les sèries de televisió, el més complicat és aconseguir que l'espectador mantingui el mateix interès al llarg de les diferents temporades. Això jo crec que deu ser el que es deuen menjar més al tarro tots els directors dels guionistes. Jo sempre mantinc, Patrícia, que totes les sèries haurien de tenir una temporada. Ja està. És veritat, I guanyaríem, us ho dic, pot semblar conya, però tots hi guanyaríem tant, perquè a vegades vas per la 6a temporada i tu mateix no saps com has arribat fins allà. I hòstia, com és possible que m'hagi passat aquesta turra? Tot i que hi ha algunes, jo crec que hi ha algunes i de les que ens parlaràs que salvo totes les temporades, salvo totes les temporades. Òbviament. La següent, per exemple, que és The Wire, que aquesta sí que és una sèrie, això, necessitem un vi negre amb complexa, rotund, no sé si ja t'està venint algun al cap, perquè és una sèrie de 5 temporades sobre el que passa a Baltimore. A més, jo crec que és una sèrie que va molt bé per entendre el que està passant ara mateix als Estats Units. És una sèrie amb un rerefons sociopolític molt gran, que comença amb 2 detectius, però després està l'àmbit de l'educació, està l'àmbit social, parla del tràfic de drogues, però s'extén d'una manera, en fi, brutal per entendre tots els Estats Units, allò que deia David Simon, que quan més específic, més universal,
I, hòsties, a mi em sembla absolutament sensacional i molt necessària. Dic, aquí ha de ser, perquè la sèrie ho és, la sèrie és un d'aquests vins que al principi pot costar-te, perquè és un vi, hòsties, rotund. Hòsties, no sé si aquest vi és per mi, però quan comences amb la segona copa dius, hòsties, cuidado. I al cap de... Quan tornes a obrir una altra ampolla, ja a la següent, la setmana següent, el dia següent, ja dius, hòsties, bravo, aquest vi és el teu vi. Home, un vi amb molta criança ja té això, no? Perquè normalment hi ha anyades antigues, has de deixar que s'oxigeni, que s'obri, perquè al principi, vulguis que no, és com quan guardem la roba a l'armari, d'hivern i estiu, que al principi té aquella olor i has de deixar que... M'agrada molt aquesta metàfora. No, de veritat, perquè The Wire és una sèrie que necessita oxigen. Els primers, si algú l'ha començat o la vol començar ara, els primers 2 capítols haig de dir que són complicats. Perquè dius, hòsties, això no acaba de passar. Portem 10 minuts i sembla que porti un mes mirant la sèrie. Però té una recompensa bestial si passes al tercer perquè t'enganxa d'una manera increïble. Així hem quedat un negre criança, eh? Sí, jo com a varietat la carinyena. A mi és una varietat que m'encanta, però és una varietat que com que té els tanins molt pudents i al principi, el primer any, és una varietat que s'imposa molt i que pot ser astringent, aleshores has de deixar una mica que has de treballar-la molt bé i té aquest caràcter que has dit tu i una carinyena li veig perfecte a The Wire. Això ho estem gravant? Això ho estem gravant? Perquè jo ho vull després, perquè m'estàs... Necessito tots aquests vins a casa. Jo també repassaré, dic, vinga. No, clar, perquè ja tot això necessito apuntar-m'ho, perquè jo de sèries ja entenc, però de vins no hi entenc tant. Llavors, això m'ajuda molt a posar-me una mica a puesto. La tercera és una sèrie que és molt àrida, molt seca. Atenció, un altre repte per tu, jo crec que ha de ser un vi blanc. Deadwood és una sèrie de l'Oest que va tenir 3 temporades, també d'HBO, una sèrie mítica, probablement la millor sèrie de l'Oest que s'ha fet mai, amb permís de Bonanza, per suposat, si hi ha veterans a la sala, respecte absolut per Bonanza, però una sèrie magnífica, però això sí, al cap de 2 episodis tens sorra a la boca. És que vull dir, sents el gust aquell del terreny. Dius, hòsties, això és molt brutal. Per això ha de ser un blanc fort, dur, d'aquests que dius, hòsties, això té molta potència. Què? T'ho he posat difícil, Bueno, primer he començat pensant unes coses, després he anat movent-me, perquè si busques un blanc potent i hem de fer un blanc que hagi tingut una criança, o bé amb bota, o bé jugar amb criances com una àmfora, que és una cosa també molt singular i que té unes característiques molt concretes, molt xules, o jugar fins i tot amb aquests vins blancs. Podríem jugar amb un orange, o sigui, un vi d'aquests que maceres amb la pell, que ara és una cosa que està molt de moda, i aleshores, i aquí també s'està fent molt a Catalunya, que fem vins blancs macerats amb les pells. I això em mola. M'agrada molt. Com li diuen? Crec que a Itàlia diuen aranciato o alguna cosa així, no? Sí, nosaltres aquí diem vins brisats. Vins de? Brisats. Brisars, hòsties. El vi brisat, amb la brisa del... La següent també és un clàssic, que és Frasier. Una de les meves sèries favorites, et diria que està sempre al top 3, una sèrie meravellosa, i que aquí necessitem un vi, aquí estem a un vi elegant, sofisticat, afrancesat fins i tot. A mi m'agrada molt, per aquesta sèrie, jo sempre la miro amb un rosat. Per mi, el dia meravellós és quan puc posar-me a Frasier amb un rosadet i sóc el tio més feliç del món. No sé com ho veus tu. Doncs jo t'agraeixo, perquè el rosat és el vi oblidat, no sé per què, és un que ha costat més. A mi m'encanta el rosat. Aquí a mi també ens encanta, però és veritat que costa més, la gent és més blanc o negre. I és veritat que en els últims anys estan fent una reivindicació dels vins rosats. Hi ha meravellosos. A més, en fem fantàstics aquí, perquè a Catalunya pots trobar un vi rosat amb ànima de blanc, és a dir, aquell vi rosat que té un color més pàl·lid, o amb ànima de negre. Aquests vins rosats, però més potents, molt característics també d'aquí del Mediterrani. M'estan entrant unes ganes d'anar a veure una copa de rosat. Ja. Ostres, aquí perquè no ens deixen tenir vi. Que ens portin un rosat. D'acord, és veritat, no ens deixen tenir vi, quin desastre. Espero que això ho puguem fer un dia en viu o en directe amb vi, amics, perquè seria bastant millor. La següent, suposo que també l'haurà vist tothom, que és Friends. L'he vist tants cops, o sigui, és d'aquells que pots repetir, veure molts cops, el mateix capítol. Lo difícil és trobar algú que només l'hagi vist una vegada. Correcte. Tothom l'ha vist 25 vegades. És com aquell amic que, encara que fa temps que no et veus, sempre tens de tornar a veure, al cap de 5 minuts estàs allà situat. I Friends he pensat en un vi que sigui un negre jove.
perquè sempre, sempre, sempre et tornes a trobar i sempre que sigui juvenil. És a dir, és una sèrie que no ha envellit, que és una de les coses més difícils per una sèrie de televisió o per qualsevol producte audiovisual o per qualsevol obra d'art, ja sigui un llibre o una pel·lícula. És molt difícil. El temps és el test més difícil de tots, és molt difícil superar-lo. Però Friends jo trobo que ha envellit perfectament, hòsties, i cada vegada que la veus segueix semblant un negre jove. Quin negre jove li posem en això? Va, aquí li posarem una garnatxeta. Perquè jo crec que una garnatxa és molta fruita, té aquest punt que a mi m'agrada amigable de Friends, i crec que és un vi que sempre quan portes a un dinar amb amics saps que a tothom li agradarà, vull dir que encertes segur. Llavors jo crec que està xulo. M'agrada. Urgències. Aquí, sense que jo et digui res, quin vi li posaries a Urgències? Ostres. Recordem que d'aquí va sortir George Clooney, eh? Sí. Parlant d'una sèrie... Ens va agradar, totes ens vam enamorar de George Clooney. Ens va agradar a tots, sí. Sí, a mi diuen que és molt bona persona. Bueno, no sé si... Sí, l'he entrevistat moltes vegades, és molt bon tio, molt bon tio. Oi, que ho diuen? Sí. Sí, ho és. El que veus és el que hi ha, un tio llest. O sigui, probablement el tio que més s'ha semblat a Gary Grant en la història de Hollywood, deixant davant el propi Gary Grant. Doncs Urgències. Jo sincerament maridaria amb un dolç per compensar una miqueta les coses que has de viure en un hospital i les situacions tan dures. Llavors, per compensar-ho, fem un dolcet per endolcir una mica les vides de tots els que estan hospitalitzats. Un vi dolç, perdona, aquests de postre? Sí, a mi és que... Sí, exacte. Un vi dolç per mi és un substitutiu del postre. O sigui, molts cops en comptes de prendre un postre, un tros de pastís o el que sigui, em prenc una copeta de vi dolç. Però si faig les dues coses, està autoritzat, no? També, bre. Ja, això ja... La combinació és molt bona. Dic, hòstia, ara aniré a demanar i no podré perquè ja m'he demanat el vi dolç, no puc demanar postre. El següent aquí sí que ha de ser un vi, jo crec, potent, amb criança segur, fort, perquè és el Soprano. Ara bé, ha de tenir alguna cosa, perquè ja saps que el Tony Soprano és un cabronàs, carinyo, és un senyor gàngster, però després té aquest punt de, hòsties, gairebé de debilitat, no? Llavors, no que sigui un vi que tingui un punt de debilitat, però sí que tingui un punt que no t'esperes, que diguis, hòsties, m'està agradant aquest vi tan fort perquè té un punt sorprenent. No ho sé, tu que ets l'experta, quin em diries que funciona? Aquí jugaria... Jo Soprano soc també molt fan, la vaig veure fa molts anys i realment em va agradar moltíssim. Ai, espera, que ara t'hem perdut una micona. Hola, amics. Sí, ara et anem recuperant. Jo amb la dualitat aquesta que em comentes del personatge del Soprano, que a mi em fascina perquè és el que tu dius, no és un cabronàs però t'enamora, jugaria amb els vins que tenen un cupatge de carinyena amb garnatxa, els vins negres, i que juguen amb aquesta dualitat de les dues varietats. Sí? Se'ns ha parat un momentet internet, llavors ara s'està tornant la connexió i seguim. Mira, ja et tornem a tenir. Tenim, Em teniu, Sí, et tenim aquí. Doncs, has escoltat el maridatge? No he escoltat el maridatge i estava molt frustrat. Estava cridant-li al gos. Repetim per tota la gent de casa, també. Sisplau, endavant, va. Los Soprano amb un vi negre, cupatge de garnatxa i carinyena per la dualitat que té el personatge. Això que m'has dit que té aquest punt cabroncete, però després t'enamores del personatge. Correcte. I és la dualitat d'aquestes dues varietats unides que fan un èxit com el de Los Soprano. I ara el següent ha de ser el millor vi de la bodega, de la que sigui, del celler. Juego de Tronos. I ja, Juego de Tronos ha de tenir s'ha de ser és que n'hi he posat un vinasso, he posat. Tots els vins catalans. Aquí sí que no em puc mullar, tots, del primer a l'últim. Doncs això, aquí necessitem, amics, el millor vi que tingueu a cada celler. Mira, el cap del celler és aquesta és la nostra figura. Doncs quan vingui un senyor i digui, miri, haig de mirar Juego de Tronos, Dracarys, doncs aquest és el vi que em posareu. Juego de Tronos, que és una sèrie que ha rebentat tots els rècords. Hem tingut la sèrie de poder assistir al fenomen en directe i ja us dic jo que no tornarà a haver-hi un fenomen així probablement en 20 o 25 anys. No sé si la sèrie que s'ha preparat a Amazon, El Senyor dels Anells, podria competir. Però Juego de Tronos, hòsties, això és una cosa important. De fet, jo ara t'haig d'explicar un secret, que encara la gent no s'ho creu. Que no l'has vist? No, vaig començar a veure Juego de Tronos en el seu moment, el Joc de Trons, després... Em vas avorrir. Vaig parar per coses meves
I després, quan vaig reprendre, em vaig tragar 4 temporades amb... Sembla que van ser 2 o 3 setmanes. O sigui... No dormies. Una obsessió va ser l'estiu. Deixeu-me estar! I per enganxar al final amb tots els meus amics. I tots van dir, la Patrícia ha fet el rècord amb Joc de Trons. Fabulosa. A saco. En pijama sense sortir de casa. Deixeu-me! No I tenia la cançó. Amb el mòbil apagat. Així m'agrada molt això. M'agrada molt aquesta anècdota. Per baixar una mica el tema de Juego de Tronos, que és una sèrie, hòsties, amb un punt important, perquè a més són unes quantes temporades, crec que són 8, House. House, que em fa molta gràcia perquè la gent diu ai, que simpàtic que és el House, però si un dia te tingués un metge així, probablement acabaríeu malament. Però de tota manera, com que és ficció i com que té aquest punt, diguem-ne, de Sherlock Holmes, de geni, doncs l'he volgut incloure. I jo a House l'he posat un vi àcid, no? Que sigui desconcertant sempre, que mai sigui el que esperes. Blanc o negre, tant és cony, perquè és el Dr. House, posem-li el que vulguem. Aquí et deixo el meu anàlisi vinícola i que tu triïs el vi que vulguis. Pensa amb el Dr. House, eh? Jo al House li posaria que necessita un escumós. Necessita una miqueta que li donin una mica d'alegria i de festa a la vida. Però a més els escumosos, les varietats de raïm, normalment porta el cupatge tradicional, macabeu, xarel·lo, parellada, i et pots trobar molts altres, amb moltes altres varietats, però és el primer raïm que escull, amb molta més acidesa, llavors ja em lliga aquí amb House. Molt bé. Ho estem improvisant, vull dir, realment, de les varietats aquí en directe total, vull dir, no... No, perdona, això és el que demostra és la qualitat dels vins catalans i la nostra qualitat. Exacte. Que no és tan alta com els vins catalans, però estem malament. La següent és Perdidos. I aquí també vaig una mica perdut en Perdidos, perquè la sèrie és tan desconcertant que no saps... Quin vi és desconcertant? Quin vi et sembla desconcertant? Quina varietat catalana et sembla desconcertant? T'estic apretant ja, eh? Ja, sí. Aquí, clar, que em desconcerti... Bueno, una que més que... Sí, probablement et desconcerta la malvasia de Sitges, que és una varietat que aparentment la gent sempre es pensa que és molt dolça i que ha de tenir... Després té múltiples expressions. He provat anyades antigues d'una malvasia de Sitges que a mi em té molt enamorada i em desconcerta moltíssim. Llavors tiraria per aquí. M'agrada molt. Malvasia de Sitges. Hòsties, també me l'apunto. Bueno, passeu-me aquesta gravació després, perquè això per mi serà or. No sabeu les vacilades que faré amb els amics. Senteu-vos, que mirarem Perdidos, trauré el Malvasia, això quedaré com un rei, per primera vegada en la meva vida. I tinc un bonus track, dos bonus tracks. La primera és Pàtria, que és una sèrie, jo crec, la sèrie de l'any, sens dubte, no?, per tot l'embolcall sociopolític que porta al darrere. I, home, aquí hauríem de... Què posaries tu per Pàtria? Perquè, clar, el primer impuls és dir, no, un xacolí i tal, però què tenim semblant a aquest vi, no? A un vi basc, el més semblant, doncs, això, aquesta varietat a Catalunya. Jo crec que faria un vi blanc amb molt poqueta graduació, que en trobes, i sobretot que tregui moltes aromes de poma, que és el que més relacionaríem amb els xacolins d'allà. I que res tenen a envejar a vins que pots trobar aquí. Un blanc fresquet i amb poca graduació. Sí, un pim-pam. Són d'aquests que, o fins i tot un ancestral, que és un escumós que és ancestral, que només té una fermentació, i que és un vinet d'aperitivet. Per mi és... O sigui, la cervesa no té res a fer amb un ancestral, perquè vull dir, és igual de fresc i pels mateixos moments de consum, vull dir, jo sempre soc molt partidària. M'agrada molt el nom, ancestral en comptes d'una cervesa. Ancestral, m'encanta. Sí. A més, crec que entronca perfectament amb el tema de la sèrie, que és això, la por ancestral. M'encanta, m'encanta. I una última cosa, que és un plaer culpable absolut, que és 24. Sí, 24, que era la sèrie de maratón absoluta, de tothom que hagi disfrutat una mica de les sèries d'acció, amb el senyor Jack Bauer, interpretat per Kiefer Sutherland, fent l'animal durant 24 hores seguides, que l'únic dubte que sempre m'ha quedat és quan anava al lavabo aquest senyor, però això ho deixarem per una altra xerrada, i ja està 24 hores, no se'l veu mai anar al lavabo aquest senyor. Té una bufeta del tamany de Godzilla. El cost és... Que divertit. 24, home, aquí et demanaria un vi molt lleuger perquè potser t'has de prendre més d'una ampolla. Saps què vull dir? Perquè, clar, jo recordo que vaig veure aquesta sèrie pràcticament en 2 dies i hagués necessitat un vinet lleuger. Així que què em recomanes per acabar? Perquè també anirà bé per acabar un vi lleuger. Un trapat. Un trapat? És una varietat negra, que la trobes sobretot a Conca de Barberà. Molt bé. I també és lleuger, treu moltes espècies, m'agrada. I jo crec que pot encaixar i maridar molt bé.
atrapat pel Jack Bauer. M'agrada molt com a titular final. Sí. Doncs escolta, espero que us hagi agradat la meva selecció. M'ha encantat. Tu has passat bé? Que era Jo m'ho he passat collonut. L'únic que necessito és que algú em passi les notes. Home. Vull dir, les notes dels vins, perquè jo ara ja pugui fer una cosa molt seriosa, que és, jo això ho feia amb vins, però triant jo, i ara amb una professional, jo ara ja et dic que demà mateix penso convocar a casa meva 2 amics, perquè no sé si puc convidar més gent, a veure una sèrie, no sé quina, i portaré un vidre, mira. Jo també ho posaré en pràctica, gràcies, perquè realment... He pensat que aquest ancestral ens agradarà a tots. Sí? Jo crec que... Vull dir, moltíssimes gràcies, perquè jo crec que a tots els de casa, que algú com tu, amb la teva experiència, el teu domini de les sèries de televisió, que també el mires amb uns altres ulls, perquè al final és la teva professió i sempre agrada molt, i després que ets molt creatiu, i amb aquest maridatge que ha estat divertidíssim. La veritat, felicitats i molta sort amb el llibre. Igualment. Molta sort. Mata tus ídolos. Moltes gràcies. Que suposo que el podem trobar a les llibreries? Sí. Encara està a les llibreries. Home, per aquest Nadal és un regal per tota la gent que és cinèfila, és un regal molt bo, la veritat. Moltes gràcies. Doncs escolta, un plaer xerrar amb tu. Un plaer molt gran, de veritat. M'ho he passat molt bé, moltes gràcies, ha estat molt divertit. Igualment. I espero que ens devem una trobada de veritat. Vale, gràcies. Moltes gràcies, adéu. Moltes gràcies a tots els que esteu a casa. Jo crec que ha estat superinteressant. Recordeu que també es poden recuperar tots aquests, ho tenim penjat al canal de YouTube, per tant, si voleu tornar a repassar quins vins hem maridat amb quines sèries de televisió, ho podeu, com he dit, recuperar al canal del YouTube de l'Incavi. I res, ara seguim amb les converses. Després a les 7:30 tindrem la secció de rock and roll, però aquest cop de vi i cinema. I us deixo amb en David Jové i la Judit Cortés. Moltes gràcies i seguim.